però el pitofo. A ver, faig un intent. Hòstia, cámbiamela, cámbiamela. Aquí va, chico. A ver, esto como coño. Quins són, però té per objecte conformar el que s'anomena clariana polivalent, que resulta ser un eufemisme per anomenar les activitats de masses tipus concert i que no té res de polivalent. La clariana polivalent és l'esplanada Rockfest. Tècnicament, estem parlant 203 de les normes urbanístiques relatiu als usos permesos als parcs urbans. Sabrem per què. Que ens han promovert per Metropolità. Els criteris que han servit per redactar el projecte ignoren l'objectiu de les reivindicacions veïnals des de fa 40 anys, per tal que el parc de Can Zam esdevingui un veritable pulmó per a la ciutat i per a la recuperació de la connexió entre el riu i la Serra Marina, fonamental per un parc urbà, l'ordenació de la totalitat de Can Zam i dels espais de l'entorn, així com les connexions amb el riu i l'altra banda de la carretera de la Roca.
La documentació del projecte no conté cap document gràfic que inclogui les 30 hectàrees de l'àmbit del Parc de Can Zac. El carrer Anselm de Riu. El projecte confirma i consolida el carrer Anselm de Riu.